Aquí tenim el mínimum del conte del Carnestolta. És un mínimum relacionat amb la literatura, perquè està relacionat amb un conte. I avui l'estrenarem, i surt tothom, l'alcalde, la seva senyora, el gall que acaba de despenyar-se, els que volen la sabata al cap, els que pugen a dalt la cadira, les casetes amb les seves finestretes, la presó, l'alcalde amb la seva clau, els disfressats, el sol quan és de dia i la lluna quan és de nit, i el gall que ha caigut, que canta qui, qui, qui és al matí, i aviam que els agrada. Aquí va arribar el Carnestoltes amb el seu carro negre. Hola! Algú vol venir a jugar amb una cosa molt xula del Carnestoltes que hi ha a la classe dels vaixells? Sí? Vinga, vinga, ja si us agrada. Gràcies. Valen. Què? Què us sembla? Qui és aquest? Qui és? El Carnestoltes, eh? I aquesta senyora que té tantes, tants set peus, qui és? La iaia Quaresma. La iaia Quaresma, sí senyor. Sí. I la muntanya negra ha caigut tota, eh? La podeu tornar a fer si voleu, la muntanya negra. Sí, els arbres com eren? Negres. I les floretes? No hi havia floretes en aquella muntanya negra. Molt bé. Uala! I aquí estan totes les disfresses. Ja n'has vist aquí? Sí. Estan totes, eh? Estan totes les també, eh? Amb el carro i el cavall negre. Oh, la Lara té els que estaven a dalt de la cadira, oi, Lara? I de la sabata al cap. Algú troba algú que portava la sabata al cap? Aviam, aquí. Mira, aquests sí, eh? Són aquests, eh? I està l'alcalde i la senyora alcalde. I la seva senyora, i la Quaresma. Qui tenies? Qui són aquests dos, Joan? Qui són? El Carnestoltes i qui més? La Quaresma. I la Quaresma, eh?